una garrafa d'oli de 40 a 90 euros i el cafè un 20% més car. Aquests són alguns exemples de com han pujat els preus els últims mesos. Ha pujat el cafè, ha pujat l'oli, ha pujat l'embotit, la carn, tot ha pujat. Els preus han pujat, evidentment, la civada, la farina i primeres matèries en qüestió de mantegues i llard, coses de per fer croissants i per fer pa. Això sí que ha pujat. Un increment que ha situat la inflació al 10,2%, el nivell més alt des de l'any 1985. Davant d'aquesta situació, moltes famílies es troben que costa una mica arribar a final de mes amb els sous que tenim i tal. La gent gran que tenim, que hem treballat tota la vida i vivim d'una pensió, doncs els 4 cèntims o euros que teníem cada mes els tenim que anar traient i no es poden recuperar. Els botiguers o restauradors es troben que o bé apujant els preus o bé hi surten perdent diners. Intentem mantenir preus tot el que podem fins que no veiem més alternativa. No hem pujat preus, però sí que hem notat molt. El proveïdor ens ho ha pujat tots, però nosaltres no hem pujat preus. Davant d'aquesta situació, al consumidor no li queda més remei que resignar-se o prendre mesures per gastar menys. Tinc una aplicació al mòbil, miro cada dia a quina hora és més barata l'energia i trato de, pues, jo què sé, de posar la rentadora, fer el dinar i coses d'aquestes. Segons els experts en economia, calen més mesures per controlar aquest increment de preus, ja que amb les que s'han pres fins ara no n'hi ha prou per frenar l'escalada.